Bona tarda, des de Darshan, soc Ignasi Jyotirananda, del Centre de Teràpies Darshan. Avui us proposem una pràctica relativament suau de Yoga Pilates Sistema Darshan, que és el nostre sistema. L'objectiu és que sigui una pràctica alliberadora, completa i al mateix temps relativament suau. Encara que el nostre sistema el més important no és intens o suau, és que apliquis bé els principis. Aquests principis després els pots aplicar a la vida diària. Molt bé, Om Shanti, que vol dir pau, comencem. Normalment en el nostre sistema fem servir mantes o estones i ens asseiem en neutre. Seu el millor que puguis, tirem les natges enrere, deixa caure les cames, genolls bé, tot bé, esquena alta, tranquil·la, tanca els ulls, optimitza la postura, si és necessari et mous una mica. Ara la postura és alta i espaiosa, postura neutra, Yoga Pilates, Pilates, sistema que treballa amb neutre principalment, no amb derrumbe, neutre. Poso les mans davant del pit, igualo la pressió de les mans, fem la precisió anatòmica d'igualar la pressió de les articulacions. Les mans també són una articulació. Tanquem els ulls. Imaginem o notem l'aire que ens envolta. Fins i tot podem imaginar la pressió que genera l'aire respecte al cos físic. Pots imaginar o notar, si vols. I una altra cosa que fem és igualar la pressió dins de les articulacions, tot el que puguis. Meditació multifocal, mindfulness, tota la pràctica és atenció plena al present. Inspiro, expiro, baixo, inspiro, expiro, pujo, obro els ulls. Bé, creuem els dits, baixo les mans, inspiro, expira, puja, inspira, expira, baixa, i mantenim l'esquena neutra, tranquil·la, alta i tranquil·la. Mà dreta, genoll esquerre. Mà esquerra, agafem la panxa de baix, del mig i de dalt i posem la mà al terra o a la manta. Micro entra la barbeta, no miris cap a dalt, endins la barbeta, i procura tenir una sensació real d'espai, de creixement. Respira lliurement, afluixa les cames, inspira, expira, canvia a l'altre costat. Giro, passo la mà al terra, micro entro la barbeta, miro enrere o avall, em concentro en la postura dins del possible. Inspiro, expiro al mig, canvi de plànol. Mà dreta superoberta, flexiona, baixa, inclinació lateral. Bé, inspiro, expiro, canvio. Creix, evita els derrumbaments, creix. Creixement, tranquil, espaiós, amb descàrrega. La mà de baix és descàrrega. Transmet la força de forma repartida a les articulacions. Molt bé, inspiro, expiro al mig. Seguim amb la sèrie d'avui. Traiem la manta i posem la manta al terra. Podríem posar una manta sota el genoll, una o dues, i anem a treballar a la postura del gat, Marjariasana. Obre els dits de la mà, flexiona una miqueta el colze, espatlles avall tranquil·les i més o menys l'esquena ara està neutra. Neutra, Yoga Pilates neutra. Ara anem a mobilitzar, anem a sortir provisionalment del neutre en el plano sagital. Trabajamos el plano sagital. Inspiro, al expirar, coxis i pubis endavant, puja
la columna, baixa el cap. Inspiro, mous la pelvis, mous la columna, aixeca el cap. Expiro, a baix, al mig, a dalt. Inspiro, a baix, al mig, a dalt. Treballem vèrtebra per vèrtebra. A baix, al mig, a dalt, coll tranquil. A baix, al mig, a dalt. A baix, mig. Fas la curvatura que tu puguis. La primera prioritat sempre és trobar-se bé. Molt bé, estabilitzem la columna en posició neutra i ara anem a treballar el que se'n diu una estabilització. Hem de procurar que l'esquena ara es quedi quieta, les espatlles avall, tranquil·les, i procurarem que l'esquena no es mogui. Molt bé. Quan estiris el braç endavant, posarem la mà així, no així, així. Val? Som-hi. Mà dreta, cama esquerra. Inspiro, no, l'esquena quieta ara, Expiro lluny. Inspiro a prop, expiro lluny. Inspiro a prop, expiro, procuro que l'esquena es quedi igual. El coll també, respiració protectiva, ioga pilates, respiració pilates evolucionat. És el contrari del ioga que inflen la panxa. En el nostre sistema activem la panxa quan fem força, això és igual que en pilates, activem el powerhouse. Inspiro, expiro. Sol pèlvic absorbit, respira una mica més per les costelles. Anem fent una mica de força. Si tu necessites fer menys força, doncs fas menys. Molt bé, poquet a poquet parem, anem enrere, movem les mans una mica. Anem a treballar una miqueta amb cura el coll, les cervicals i les espatlles. En el nostre sistema, ioga pilates, mai posem pressió al coll, perquè és perjudicial, no? El que sí que fem a vegades és allargar-lo d'una forma tranquil·la, sense posar-li pressió. Això també és al revés que ioga, En ioga pilates sempre el coll té espai. Anem a fer una postura que és una miqueta complexa, però que ens ajudarà a estirar una mica el trapezi i les espatlles. Si tu pots, si no, no ho facis. Fixa't. Mà esquerra, a davant. Fixa't què faig. La mà dreta, aquí hi ha pes, El coll quasi que no hi ha pes. No, el pes està a la mà i a les cames. Baixo, inspiro, expiro, baixo i em quedo aquí. La postura hauria de ser agradable, si no, no la fas. Baixa l'espatlla, el cap toca a terra, com tu puguis, i el braç de davant rep força. El braç esquerre, el coll està tranquil. No apretis el coll, no. Espatlla avall. Inspiro, expiro, canvio. Anem a fer l'altre costat. Mà dreta davant, la mà esquerra enrere, avall i m'arrepenjo al terra. La postura és molt agradable si la fas bé. Ajusta la posició. El pes va a les cames i a la mà dreta que està davant. El coll està tranquil, fixa't, que es pugui aixecar el coll. Bé, inspiro, expira, surts, pleguem la manta i continuem. Ara la manta la puc fer servir per les cervicals. Mirem. Em poso amb la manta al terra i anem a fer una versió d'abdominal suau, que també allibera molt l'esquena. Me'n vaig al terra. Jo m'he posat una manta, si no la vols no la posis. Me'n vaig avall, poquet a poquet, allunyo la pelvis, allunyo el cap, agafo
agafem les cames i fem cercles amb les cames juntes. Per les noies embarassades el que podeu fer és separar una miqueta més les cames, simplement. Aquesta sèrie d'avui és compatible, en general, d'una forma suau, amb les noies o dones que estigueu embarassades. No és que sigui una sèrie específica, sinó que vol dir que és compatible, que la podeu fer. Molt bé, vas movent, han canviat el sentit de gir. Ara l'objectiu és estirar una mica la part baixa de l'esquena, gluti, rotadors del maluc, rotadores de la cadera. Molt bé, em paro aquí, deixo les cames a terra, el peu a terra. Separem una miqueta les cames. Braços al costat tranquil, el coll està tranquil. Deixem el coll tranquil. Ara inspiro, a l'expirar vaig al costat. Inspiro al mig, expiro al costat. Vas fent, sempre que el maluc es trobi bé i el genoll també, Hem separat una miqueta més la cama de lo normal. El coll no cal moure'l, deixa'l tranquil. La barbeta cap al pit. I el coll en el nostre sistema sempre té espai, mai el xafem. En ioga pilates el coll sempre té espai. Inspiro al mig, expiro. És molt alliberador de l'esquena, del coll, de la mèdula, de les vèrtebres. Si vols pots fer una cosa, deixar caure una mica la cama. Si vols, si et va bé, mira com ho faig. Ins, es. Ara ho faig una mica de cop. Ins, es. Ins, es. Vas fent, Treus l'aire millor per la boca. Ins pel nas, es. Molt bé, poquet a poquet pares i continuem la sèrie d'avui. Treus la manta i anem a treballar una miqueta de pont. Sempre que l'esquena i el genoll es trobi bé. Peus paral·lels. Obre els dits del peu, separa una miqueta la cama. La pelvis ben col·locadeta, el coll lluny. Aquí procura que el coll estigui espaiós. En ioga pilates està prohibit fer pressió al coll. Això és al revés que ioga, que fan pressió. Nosaltres no en fem. En ioga pilates sempre el coll té espai. Ara la pressió va al peu i les espatlles. Anem a bascular la pelvis. Inspiro. A l'expirar moc la pelvis, toco el terra amb l'esquena i pujo les cames el que puguis. Pots fer més o menys. Ara inspiro, no moc. A l'expirar baixo de l'esternó i vaig baixant la pelvis a poc. Molt bé, ara anem a canviar la posició de les mans. En lloc de posar les mans avall, les posem mirant a dalt. Val? Inspiro, expiro, pujo. Inspiro, expiro, baixo. Quan baixes, allarga la columna. Si tinguessis una estora antilliscant, millor, perquè va millor per les vèrtebres. Inspiro, expiro, pujo, coll tranquil. La pressió va a l'espatlla i al peu. El coll no, El coll lliure. Inspiro, expiro, baixo. Ins, es, pujo. Ins, es, baixo. Ins, es, pujo. Ins, es, baixo. Em quedo a baix. Agafo les cames, cercles simètrics. Junto, separo, allunyo. Vas fent. Canvia el sentit de gir. Deixa els peus a terra. Agafa el cap i l'allunyes. Agafa amb les mans les temples, sienes, i empantem a un costat i a l'altre el cap, de forma alliberada. Bé, a poc sortim de la posició. Natges 5 centímetres a l'esquerra, aproximadament. Passo el braç al costat.
Com caic al costat dret, el cap que toqui terra. Empento el terra amb les mans, surto de la posició i continuem amb la sèrie d'avui. Vaig a buscar una mica de material i ara continuem amb la sèrie d'avui.